Avui és el dia que s'acaben les curses tèxtil contra el residu. Portem un mes treballant amb 10 escoles de Girona i alguns pobles del voltant i avui estem aquí celebrant l'acte de cloenda. Amb escoles verdes, també han vingut Solidança i altres actors que ens han ajudat a dur a terme el projecte i també totes les escoles que formen part de la xarxa d'escoles verdes de Girona. Per què? Perquè en aquest cas han participat a les curses tèxtils. En aquestes curses sobretot ha estat molt destacable totes les reparacions que han fet i també l'upcycling. De fet, ara les escoles estan fent una fira d'experiències on estan mostrant tota la feina que han fet durant aquestes 4 setmanes i també feina que fan amb les escoles verdes. I han fet una feina molt de profunditat, sobretot algunes escoles veient d'on ve el tèxtil i la vulneració de drets ambientals i també socials, humans i laborals. Tot el tema de la sensibilització, el tema residus, és un dels temes que des del programa d'Escoles Verdes doncs, hi ha interès, no? Perquè clar, és un dels pilars és, per exemple, tot el tema de la gestió, implicava una participació de tota la comunitat educativa, tant dels alumnes, professorat, famílies. Se'n va més enllà de l'entorn, o sigui, entenent l'entorn, no? Des de l'escola, però també una sortida cap al barri o cap a la ciutat o cap al poble, i a més es podia treballar de manera curricular, o sigui que dèiem que podia encaixar perfectament, i quan ens vam fer la proposta, doncs, vam veure que sí, que ens podíem crear vincles i aliances per poder treballar de manera conjunta, i les escoles estan més que motivades. He après que hem de reutilitzar la roba i també donar-li un altre ús, que no es tiri tanta roba. Que si no, tot el nostre planeta estaria ple de muntanyes de roba. Doncs dic a la meva mare, mama, crec que hauríem de comprar només una peça de roba, no dos, perquè només necessito una. Els d'ahir 5 van mirar les etiquetes de la roba que portaven i amb tota aquesta informació van mirar d'on venien. I després es van fer coixins, un quadre amb roba i l'àlbum de la portada amb roba vella. Majoritàriament venen d'alguna part d'Àsia, però també per alguns petits llocs d'Àfrica poden haver-hi també. També les plantacions de cotó que hi ha. Ens han trobat Vietnam i Blanc Pandarés. Thank you.